ha estat molt bé fer aquesta visita i conèixer-vos personalment, perquè les nostres necessitats en quant a embalatge són la de mantenir una presència forta de la marca. Busquem sempre embalatge de la màxima qualitat. I en aquest sentit, l'Opset, en embalatge flexible, ens ofereix una cosa que nosaltres hem descobert en embalatge rígid ja fa uns anys enrere, que és poder tenir sèries molt curtes, ser molt àgils en arribar al mercat, al mateix temps que tenim una altíssima qualitat en la defensa de la nostra marca, que és un dels puntals de la companyia. Bé, la màquina jo crec que pot ser una gran ajuda en quant a reduir els costos de setup de cada nova fabricació, al mateix temps que guanyes molt en lead time, en arribar abans al mercat, i també penso que des del punt de vista de qualitat pues, esteu apuntant cap a les més altes qualitats que podem tenir en embalatge flexible. La rapidesa en què podem tenir polifins a casa nostra per poder després, alhora, servir ràpidament, això és un gran avantatge. I realment cada vegada es necessita més, no? I tot és molt ràpid i d'avui per demà. Llavors veiem un gran avantatge aquí. I a més sense perdre qualitat, perquè les mostres que hem vist ara, ostres, estan molt bé. Realment la impressió és bona. Podem tenir aquesta necessitat per nous mercats, sí. Sí, sí. El que és el mercat nacional o mercat europeu, aquí no, aquí tenim grans tirades, però mercats nous com és l'exportació, per exemple, allà sí que sortim doncs, amb quantitats petites. I per tant, ara estem fent impressions Weco amb quantitats mínimes que ens estan sobrant, finalment, o que ens duren molt de temps i que potser hem d'acabar llançant per obsolescència. Bueno, molt interessant, sobretot per nosaltres pot ser important aquest projecte perquè també tenim moltes referències que a vegades tens necessitat de fer tirades curtes. Bueno, nosaltres, com a fabricants de productes cuits i tinguent aquestes necessitats que he dit abans, pues sí, segurament que ho provarem i veig futur que puguem fer coses. El que esperem d'una tecnologia d'aquest tipus és flexibilitat, és rapidesa, sobretot els clients i els consumidors que estan molt sensibilitzats amb el tema del medi ambient i el tema de bueno, tot el que són els assumptes d'ecologia en aquest moment, pensem que ho valorarien positivament, igual que nosaltres com a empresa. La tecnologia que ens presenteu vosaltres jo crec que va molt en línia amb el que seria doncs, el poder estalviar amb assajos de prova, amb posta al mercat en un temps molt curt, que també és algo que ens interessa molt, perquè marca de distribució pressiona pel darrere, llavors nosaltres hem de sortir molt ràpids amb les innovacions nostres per guanyar temps abans de que ens puguin recuperar el terreny pel darrere. No? Llavors, amb això crec que crea una dinàmica, una cinètica que crec que pot ajudar bastant. La Comexi C18 considero que és una màquina que permetrà molta flexibilitat per fer tiratges curts i anar pelament, i en els últims anys veiem que és el que, almenys en el cas nostre, que som una empresa que fem moltes marques blanques i que en els últims 5-10 anys hem triplicat o quadruplicat el número de referències, veiem que és una tendència bueno, clara per nosaltres, que deixarem de fer tiratges de mitja de 500 o 1.000 quilos que fèiem tradicionalment a cada vegada més fer tiratges de 300 o fins i tot més curts. Amb aquesta nova tecnologia, amb aquesta nova màquina, evidentment, s'obre unes possibilitats molt interessants. No? Una cosa que me gusta es el tema de la impresión, que no se utilizan, digamos, lo que son tintas ecológicas, entre comillas, ya que no se utilizan solventes, y en cierta manera, pues bueno, ayuda también al conjunto de lo que realmente queremos transmitir al consumidor, ¿no? Vull dir, de fet, el que veiem és que se'ns poden obrir uns camins, uns nous horitzons de cara al futur que a nosaltres ens poden anar molt bé. O sigui, les coses canvien i les empreses tenim que cada vegada reaccionar molt més ràpid. Llavors, una màquina com aquesta, que el que aparentment, pel que ens han explicat, pues, obre un ventall de poder treballar molt més ràpid, amb una rapidesa extraordinària i a més amb unes quantitats relativament petites, que amb el qual permet que puguis fer proves, puguis fer testos i tot això, doncs, vaja, bueno, crec que és molt bo per tots nosaltres. Fantàstico en tots els sentits, és a dir, com una novetat i
se pueden aprovechar muchísimas cosas, es decir, la calidad, sobre todo la rapidez, bajo coste de preimpresión, es decir, que estamos jugando con tecnología offset, es decir, infinidad de ventajas, grabaciones por FTP, evitar fotopolímeros y bueno, me parece fantástico.